Bueno, com veieu, la reforma integral del Parc Municipal d'Alcanar de la plaça Lluís Companys ja és una realitat. Les obres que vam començar el passat dia 10 d'abril vam poder-les finalitzar el dia 11 de maig en l'objectiu que ens havíem plantejat de que per a l'inici de les festes majors de maig estigués l'obra acabada i per tant que tots els xiquets i xiquetes del nostre poble i visitants poguessin disfrutar d'aquest parc tan xulo que ens ha quedat. Com comentem, l'obra la vam obrir al públic el dia 11 de maig perquè tothom la pogués disfrutar, anunciant també que este pròxim diumenge, dia 27 de maig, farem la festa, l'acte d'inauguració, que consistirà en un espectacle que farem a la plaça de dalt de Victory Productions. És una discoanimació per als menuts de casa, en què hi haurà música i balls participatius dels xiquets i dels pares de les famílies i també, finalment, una batalla de confeti. Per tant, vos invitem a tothom per a que vingueu el pròxim diumenge, dia 27 de maig, a les 7 de la tarda, aquí a la plaça Lluís Companys, a la festa d'inauguració del nou parc municipal.